Bona nit a tots, benvinguts una vesprada més a la il·luminació de la falla Sueca Literat Azorín. Abans de començar, tota la comissió de Sueca Literat Azorín dediquem esta encesa de la il·luminació als familiars, víctimes d'eixe 11 de març que va golpejar l'estat espanyol l'any 2004. No cauen en l'oblit i tot l'estat espanyol estem al costat d'ells. Tenim el plaer que ens acompanyen avui en esta tarima nostra diversos representants de la Federació de Falles de Secció Especial, companyes nostres també, militants a la mateixa secció. A tots vostès els donem altra vegada la benvinguda a este primer Premi d'Il·luminació de Carrers Enllumenats 2015. Per segona vegada consecutiva l'aconseguim, però són 24 els que tenim al nostre palmarès. Com marca la tradició, nostres falleres majors, Maria, Candela i president infantil Alberto, seran els encarregats de donar l'ordre d'encesa. Gràcies a tots per la seva assistència i ens vegem demà dia 12.